tot va començar amb aquell testimoni improvisat que se't va escapar. Al teu costat he conegut la felicitat i les ganes de menjar el món. Em vas tornar a fer brillar, a estimar-me i a sentir-me estimada. Te prometo portar-te flors encara que no sigui primavera. Te prometo que estaré al teu costat encara que no ens podem veure. I procuraré trobar cada dia un motiu per fer-te somriure. Un dia em vas prometre que em cuidaries. Jo avui et prometo que t'estimaré, et recolzaré i et cuidaré durant tots els dies de la meva vida.